li agradaria que, com estava vinculat al món del viatge, es fes a la Casa dels Viatges. I llavors vam decidir portar aquest llibre especial amb aquesta persona especial que avui ens acompanya, la Teresa, el Joan i la Conxita. Bona tarda a tothom. Primer de tot, vull donar gràcies també al nou Museu del Tren, a la Pilar i a l'Anna per l'acollida i de tot el que han fet amb la Teresa, perquè aquesta vegada sí que venia aquí, que coneixia poques persones, vull dir, l'Anna, la Montse, la Rosa que va venir en un viatge, el Jordi Zas, el Joan, vull dir que el Joan, els dos vilanovins, i llavors que venia una mica de sorpresa, no sabia què passaria, i fa un goig aquesta sala que estic emocionadíssima. I també dius que hi ha hagut una parella que va entrar aquí i em preguntava si tenia que veure alguna cosa amb el tren, aquests llibres i tot això. A veure, el llibre no, però per mi el tren, us vaig a dir, us vaig a confessar una cosa, el meu primer gran viatge que vaig fer als 18 anys va ser amb un Interrail durant un mes per tota Europa. I aquí vaig començar a agafar les ganes de viatjar. I l'any següent em va agradar tant que vaig continuar, vaig fer un any en tot el nord d'Europa i al sud d'Europa m'ho he patejat tot en tren. Jo quan vaig anar a Chicago anava a passar-m'ho bé, a disfrutar, però no anava gens amb la idea de sempre un llibre. El que passa que jo, això sí, sempre tinc la... Vaig a la meva llibreteta, ja fa molt temps, fa 15 anys que escric el meu diari personal, escric a tot arreu on vaig, m'agrada molt escriure, no? I si tinc un paper, he après a escriure amb la BlackBerry, doncs sí, però escric. Quan tinc un pensament, una emoció, un sentiment, pum, ho escric. Perquè realment aquest viatge va ser una transformació personal. Va ser un viatge iniciat, com diu l'Anna, un viatge que molta gent no són els mateixos que van marxar. I és un recull de testimonis que vaig fer, doncs, vaig estar, deia que escrivís el llibre, deia que no tenia temps, vaig em poso malalta, em fan fer repòs 3 mesos i vaig estar 3 mesos que no vaig fer res més que escriure. Us recomano que llegiu el llibre perquè vereu que entendreu molt més el gospel, no? I sobretot la gent que els agrada la música i el cant, doncs ho entendreu. I em sembla que els músics ja estan a punt, no em voldria allargar, i moltes gràcies a tots, estar aquí. Bona nit a tothom. Els meus companys, gràcies Vingis, m'han demanat que jo presenti el coro, perquè es dona la feliç circumstància que jo treballo aquí, soc la cap de Comunicació i Educació, ens diem BNG Gospel Choir, som un grup de Vilanova, som un grup amateur. Obert vol dir que tothom que vulgui, si vol provar, doncs estem allà, a l'església de Sant Joan, els divendres entre les 9 i les 11 de la nit. Tenim, ja veieu les veus, tenim també l'acompanyament d'un crac que es diu Martí Bernal a la guitarra. Tenim un director molt jove, l'Oriol Mas, We
acompañarnos. Gracias a todos por estar aquí, us desitgem un feliç dia, un happy day, una feliç setmana, un feliç cap de setmana, una feliç vida, en resum. Som Virgil Gospel Choir, assagem tots els divendres de 9 a 11 aquí a la parròquia de la Geltrú, el dia 31. La parròquia de Sant Joan. Sant Joan? Sí? Vale. La parròquia de Sant Joan, de Vilanova